El fet d'instal·lar un banc vermell a un lloc tan important com la universitat té sentit perquè justament el banc, la pretensió que té aquest acte és conscienciar, cridar l'atenció, està justament posat en un lloc molt emblemàtic de la universitat, que és molt de pas, la plaça Montserrat Roig, i passa molta gent jove que pot veure aquest banc, i justament el banc té l'objectiu de sensibilitzar sobre la necessitat de fer prevenció i també de formació en relació a tota l'eliminació de la violència masclista. Per tant, la universitat és un espai privilegiat on es pot reforçar aquesta formació que se suposa que s'ha començat en altres cicles.